Sí, no. És a través d'aquest conjunt de pedres ordenades que llegarem a les futures generacions el record d'aquesta commemoració. Crec, però, que ens equivocaríem si donéssim un desmesurat valor a aquestes. Per damunt de les pedres hi ha les persones. I, com no, a Jaume Lanaspa, director general. També em fa il·lusió ser avui a Targa per posar de manifest que la col·laboració amb la Diputació i amb l'Ajuntament i evidentment amb la ciutat mig de l'Arbre en dona els seus fruits, i aquest és un exemple evident d'aquesta col·laboració, i em sento convidat al segon centenari, perquè havent conegut la persistència de l'actual president, de ben segur que d'aquí 100 anys ens farà tornar a venir a celebrar alguna cosa al Parc de Sant Eloi. La segona vicepresidenta de la institució provincial, Rosa Maria Pérez, la nostra... De l'Associació Amics de l'Arbre, l'entitat que des de la seva fundació l'any 1913 ha tingut cura d'una manera ininterrompuda del parc, convertint aquell talús erm en aquesta gran zona verda municipal, mantenint alhora els seus objectius fundacionals: fomentar els valors de respecte cap a la natura i al medi ambient, a l'hora de la protecció del paisatge i, sobretot, la consolidació d'aquest patrimoni col·lectiu que és el Parc de Sant Eloi, fent que aquest parc formi part del sentiment identitari tant dels ciutadans com també alhora d'entitats i associacions. Però era una època fecunda. És una satisfacció el fet de ser aquí per poder inaugurar, per fer-me l'honor d'inaugurar aquesta plaça de Sant Jordi. Fa molts mesos que em va demanar que un dia com avui, el 1 de setembre, pogués estar entre vosaltres per fer aquest acte d'inauguració, justament en aquesta hora, també calculada, pel fet de que el sol hagi arribat al punt que no molesti a ningú per tal de ser present en aquest acte.